Després de molts anys, què significa per tu tornar a aquest poble i amb un acte precisament de presentació o de posada de llarg de Pagesos per la Independència? Home, retrobar antics companys d'aquella època que, home, no és que no ens hagin vist durant aquests anys, evidentment que sí, hem coincidit, sobretot sindicalment durant molts anys, però que ara aquests darrers ens havíem desconnectat molt i ara en aquest acte i en altres semblants aquest, per pobles i comarques hi ha un interessantíssim retrobament de gent que malgrat els anys conserva la il·lusió i l'esperança. Bé, i des de Pagesos per la Independència quina és la vostra iniciativa, quina és la vostra aportació que podeu fer amb aquest procés sobiranista que s'està plantejant? Sí, d'una banda aglutinar i motivar gent de totes les edats i de totes les condicions en el medi rural per fer-los veure la importància que pot tenir també per l'agricultura i per la política agrària nacional, és a dir, aquella que no és competència de Brussel·les, el disposar d'un estat propi. Nosaltres sempre diem que Catalunya no és una gran beneficiària pel que fa a subvencions, ajuts de la PAC, perquè no tenim grans latifundis, les explotacions són petites i mitjanes, a vegades massa petites, però que en canvi la política d'estructures, de modernització, de promoció dels productes propis, d'incorporació de joves, etc., aquesta sí que és molt important. I aquesta sí que es decideix i s'aplica des de Catalunya. I aquesta que avui tenim retallada, d'una banda per manca de voluntat política i d'altra perquè tampoc hi ha recursos econòmics per desenvolupar-la, doncs això ho podríem capgirar i fer una política d'estructures des de l'estat propi de cap i de nou. En un escenari en el que estem parlant d'un estat propi, que això és una realitat, creus que el sector agrícola i el sector ramader de Catalunya, del nou estat, s'ha de fer un replantejament d'estructura nou? Probablement la competència és molt forta, la globalització ha estat destrossant molts territoris i molts sectors de producció, a vegades amb la importació, i aquí s'ha dit aquest matí, de productes que aquí, i sobretot aquí a les comarques de Lleida, en tenim excedents, com és el cas de la fruita dolça. Tot això, evident que es pot reconduir, és clar que sí, tant si continuem dins la Unió Europea automàticament com si temporalment en quedéssim fora, que no passaria absolutament res. Tot això no és que es pugui reconduir, és que s'ha de fer, perquè si no hi ha autèntics sectors destrossats. I quin sentit té fer nous regadius si en molts casos no sabem què hi hem de plantar o sembrar? Per tant, s'ha de fer. Perquè precisament ara que has dit això, si no hi fóssim, no passaria res. No. Aleshores, d'alguna manera, des del sector agrícola, vols dir que alguna vegada no us heu replantejat ja si realment el fet de ser europeus ens ha beneficiat o no ens ha beneficiat? Precisament per això que dius, hi ha sectors que realment el fet de ser europeus més aviat sent una afirmació freda i dius no se a vegades sap si beneficiar. Per defecte propi, no per causes externes, no? Per exemple, el fet que un sector important pel consum que té de la patata al mercat i sobretot les grans superfícies estiguin envaïdes dels excedents que té l'estat francès, no vol dir que això s'hagi d'acceptar matemàticament així. Jo recordo una campanya d'una gran superfície per promocionar les patates de Prades, quan realment aquelles patates de Prades, que és una producció molt limitada d'una gran qualitat, doncs l'estàvem venent etiquetades quan el que hi havia dins era patata francesa, excedents francesos. Tot això es pot canviar dins o fora de la Unió Europea. Jo penso que hi ha moltes coses que la Unió Europea no condiciona tant com ens pensem. Vull dir, la política de modernització, la política d'estructures, no depèn de la Unió Europea, encara que en molts casos hi hagi un cofinançament, però la decisió no la pren Brussel·les, la decisió es pren
en cadascun dels estats membres. I per tant, serà en tot cas per defecte que no es facin les coses. En l'àmbit agrícola i ramader, el fet independentista, d'alguna manera aquesta reticència al possible boicot de productes fa una mica de por, o se té clar que d'una vegada s'ha de ser un estat per poder gestionar la seva agricultura i la seva ramaderia? Sí, jo també entenc que les empreses, més que no pas els pagesos, en particular les empreses amb el producte elaborat, diguem-ne caves, diguem-ne vins, diguem-ne doncs el que sigui, és igual, embotits, no? Facin números i tinguin por, però ells mateixos reconeixen que ja no són tan dependents de les exportacions a Espanya com fa només 15 anys. Cada cop s'exporta més a la resta del món i per tant al cap i a la fi acaba manant, imposant-se al mercat. Les campanyes de boicot, les que s'han fet, han durat poc. Jo penso que si l'estat espanyol o la caverna, en el sentit ampli, mediàtic, etc., utilitza només això, per aquí no guanyaran la batalla, segur que no. Seran molt poc intel·ligents, a més. Es va constituir el 62, i n'han quedat fora, ha quedat fora Suïssa i n'ha quedat fora de l'actual Unió Europea, Noruega i Islàndia. I però què els hi passa a aquests 3 països? No s'hi passa res, absolutament. No es pot dir, però hi surten guanyant, perquè foren tots, per la renda que tenen, pel nivell de renda que tenen, tots foren contribuents, i en canvi d'aquesta manera aquests calés se'ls estalvien i se'ls gasten amb altres coses molt interessants. Per cert, conec molt bé Noruega, d'haver-ho trepitjat, i m'ho han explicat molt bé com s'ho munten allà, per copiar, és per copiar. Els calés del petroli diuen, Noruega té petroli. No, Noruega no té petroli, perquè els diners del petroli no els utilitzen ni per fer carreteres, ni per fer ponts, ni per... Els tenen caixa a part. Es finança dels impostos. Índex d'atur, un 2%, un 3%, que ja el devia tenir abans de la crisi. Deu ser aquell atur residual que tots els països de poc o de molt tenen, no? Però tenim per anar a copiar, no hem d'anar a copiar a Irlanda, sinó a Noruega. I aleshores aquest diner del petroli, a qui el dediquen? És una reserva nacional per casos d'emergència, com que, esclar, és que ells no volen entrar a la Unió Europea perquè els hi obligarien a privatitzar l'empresa nacional del petroli, que té la producció, el refinament i la distribució. Tot és una empresa pública. I aquests calés són del poble. I al mateix país. Sí, i exporten, exporten petroli, exporten gas, els hivernacles d'Holanda, que tots són amb calefacció, per força, tots funcionen, estan calefactats amb gas del Mar del Nord, de Noruega. Sí, és molt intel·ligent no haver barrejat això, però és que ells van fer un debat molt interessant fa 30 anys, quan van trobar el petroli, i van dir, bueno, i ara qui anirà a treballar a les plataformes? I van deduir qui anirien els noruecs que tinguessin les rendes més baixes. Pagesos i pescadors van dir, no ens convé de cap manera, i funcionen les plataformes amb personal estranger. Sí, perquè no volen perdre ni un pagès ni un pescador. No és que els en quedin molts, però els en queden suficients per mantenir un territori encara viu, equilibrat. I això que tela cap al nord, perquè les comunicacions durant segles han estat només per mar. És que era tan difícil construir carreteres, ara sí que ho fan, perquè tenen mitjans mecànics, sobretot per fer-ho, no? Però un bon model de país, Sí. I Islàndia, bueno, amb la crisi ja s'ha vist, tenen també la crisi del totxo, però mira com ho han resolt allà. Fotent financers a la presó, no? Aquí no. Clar, és la cultura vikinga, és l'herència del paper de les dones a la societat, això és molt important, que això ho tenen resolt de fa molts segles. Clar, els homes fotien al camp 2 o 3 anys el pillatge, i ara només hi quedaven les dones. Qui havia de manar? Havia de ser una societat matriarcal per força, perquè no hi havia homes. Clar, i això ara es nota per la quantitat de polítics, de responsables a tots els nivells que són dones.